rostres que emmirallen emocions, motius nàutics, paletes de colors gens aleatòries i situacions ordinàries que s'eleven rere una mirada gairebé cinematogràfica. L'austríaca Xenia Hausner, pintora i escenògrafa, condensa el seu coneixement en cada obra. I'm interested in human beings. Estic interessada en els éssers humans, al centre de la meva pintura hi ha la gent i les seves relacions personals. Soc com una investigadora de les relacions socials, fins i tot per a mi les boies són éssers humans, em faig retrats de qualque manera. Portraits. I de les persones a la natura, a uns paisatges onírics que poc importa si són reals, on els colors ballen i contrasten amb elements orgànics que són llum en la foscor. Així ens convida a experimentar amb la ment còsmica l'artista danesa Katrin Raben-Davidsen. Then we have this a little bit more. Tenim aquests colors terrosos, blaus, púrpures, que aporten un caràcter oníric als paisatges que dibuixen a Katrin. To the paintings and especially that landscape painting. Per altra banda, hi ha un altre tipus de paisatges que són extremadament intensos i foscos. Really intense and dark. Són les propostes estiuenques del Centre Cultural d'Andratx. S'inauguraran aquest divendres juntament amb la Missa Artist Fair, una fira d'artistes que es podrà visitar durant dues setmanes i que comptaran creadors de primer nivell com Miquel Adrover, Albert Pinya i Francesc Rosselló.